Penseu que la cosa va cap a pitjor, diguem-ho? Sí, i tant. Evidentment. Sí. Estan retallant els drets democràtics de les persones per poder manifestar-se en contra del que l'Estat fa. Si l'Estat fa alguna cosa malament, no podem dir res. Avui ens estem manifestant contra la llei Mordassa, una nova llei repressiva del PP, que multa la gent i augmenta les penes de presó per manifestar-se, per desobediència d'autoritat, per fer-hi fotos, per convocar manis a una cabina del Darús via internet, etcètera, etcètera. Una nova llei repressiva que ens mostra una mica encara més que vivim en aquest estat feixista i autoritari dels temps de Franco, que no s'ha depurat i que continuem en aquest estat repressiu. En principi, per la llei Mordassa, que aquest govern, que senzillament els fills d'en Franco, ens han volgut retornar en aquella època. Bueno, yo ya tengo suficientes años para recordar otras épocas y resulta que ahora, después de tantos años, se vuelve a destapar todo lo que tenían oculto y volvemos a los viejos tiempos. Perquè ens deien la llibertat d'expressió i de manifestar-nos quan fan coses que no han de fer. Porque estamos hartos de que el gobierno se ría de nosotros, nos ningune, porque echa a la gente a la calle, porque diga que se ha terminado la crisis cuando es mentira. No manifestarse, detenciones, patadas en las puertas. Echa a la gente de sus casas, porque protege a empresarios corruptos. Realmente donant garrotades per tots costats i nosaltres callem i aguantem, i això sí que és que no pot ser. Sí, que hem d'anar totes plegades endavant per parar aquesta gent. Avui també ens estem manifestant per la llibertat dels nostres 7 companys i companyes empresonats a l'operació Pandora, que estan a la presó de Soto Real, acusats d'organització terrorista anarquista, i que són només uns caps d'atur de la gent que està lluitant per canviar el sistema, la gent que està organitzant-se per combatre les desigualtats del sistema, i són els que els han tocat rebre la repressió de l'Estat, la repressió de l'Audiència Nacional, que és el Tribunal d'Ordre Públic de Franco de quan estem de franquisme, amb la permissivitat i coordinació amb els Mossos d'Esquadra, que són la policia repressora de l'anteoria Catalunya democràtica que vivim avui en dia. I això hem de dir prou, hem de sortir al carrer, no ens han de callar, i la nostra ràbia augmenta cada dia, perquè som més, la lluita continua i cada dia serem. Y entonces ya pensamos que ya es hora de que perdamos el miedo y que nos enfrentemos de una vez por todas a un gobierno fascista. Fascista, a un gobierno fascista. ¿Que de qué tengo miedo? ¿Que de qué tengo miedo? Amb la qual cosa hem de dir que no, i aquí som bastanta gent, però hi hem d'estar moltes més de les que estem. Si no, ens estan... I
pienso que como ciudadana tengo derecho a protestar y exigir que esto no vuelva a suceder, ni siga sucediendo, se retire la ley Mordaza y hagamos una democracia que sea real.